Esther Pujol. Elena. Amàlia. Carolina. Yo soy Antonio Cortés. Javier. Em dic Cristina Trias. Ivonne. Mònica. Marina. Àlex. Nerea López. Stephanie Ebert. Què faries si em quedés un mes de vida? Ho trobo molt bèstia. Ui. Si em quedés un mes de vida, què faria? Collons! No sé. Si me quedara un mes de vida... Ara mateix enfilo aquesta agulla amb el fil d'un propòsit que no dic i em poso a pedaçar. Cap dels prodigis que anunciaven taumaturgs insignes no s'ha complert i els anys passen de pressa, de res a poc i sempre amb vent de cara. Quin llarg camí d'angoixa i de silencis. Estar amb la família. Dedicar-ho no faria res especial. Crec que em dedicaria a estar amb els meus fills i la meva parella i, no sé, intentar arreglar, deixar les coses el més endreçades possible i, no ho sé, és que és molt poc, un mes. Buah, disfrutar-lo, de fiesta tot el dia. Doncs viatjaria molt, disfrutar amb la família i aprofitar al màxim. Y llorar mucho. Claro. Pues esperar morirme, porque la situación pues está muy delicada. Tanto los que hay pues no saben, no pueden, no quieren arreglar la situación y los que hubieron antes pues les pasó por el estilo. Con mis amigos, mi familia y estar todos unidos lo máximo posible hasta que me muera. Dejar a mi familia en un buen estado para que pudiesen vivir. Yo he sido autónomo, me quedan 700 euros de paga. Tot el que no he fet fins ara. Agafaria, demanaria a les meves filles que m'acompanyessin i amb la nostra furgoneta i la meva parella ens aniríem a tirar milles, a disfrutar-ho. I som on som, més val saber-ho i dir-ho, i assentar els peus en terra i proclamar-nos hereus d'un temps de dubtes i renúncies, en què els sorolls ofeguen les paraules i amb molts miralls mig estrafem la vida. Viatjar més, o sigui, gastar més calés que el que fas normalment, no? En especial creo que Nueva York. Es mi sueño. Segurament deixar els estudis i no sé, gastar-me tots els diners que tingui. Pues me cogería un avión y me empezaría a viajar por todo el mundo el mes que me queda. Intentaria fer activitats d'esport, totes aquelles que no he pogut fer, esport de risc sobretot, no sé, fer algun viatge, si pogués ser curt, per, no sé, intentar anar per Europa, potser visitar altres cultures. Pues pedir un préstamo muy gordo, como de 500.000 euros. Y nada, dejarle dinero a mis padres y no viajar, sino gastármelo a saco. En los mejores hoteles, con mis amigas. Potser lo impensable. El que sé que no podria fer mai més. Manteniendo relaciones con quien quisiera, donde quisiera, como quisiera. És un mes de vida, hay que aprovecharlo. Doncs sobretot m'agrada molt relacionats amb l'aigua, potser descens d'aquests de riu, piragüisme, alguna cosa així. Ostres, aprofitar cada hora amb el meu fill i amb el meu marit. I fer-li petons, però a cada instant. Perquè ja ara, amb la feina i tot, ja t'ho plantelles, les coses que et perds del petit, pues, si em quedés un mes, crec que faria això. Si lo de més me seria igual,
Bueno, els pares també. Aprofitar la família, que a vegades no ens ho plantegem i la família és el més important. De res no ens val l'enyor o la complanta, ni el toc de disciplent melanconia que ens posem per jersei o per corbata quan sortim al carrer. Tenim apenes el que tenim i prou. L'espai d'història concreta que ens pertoca i un minúscul territori per viure-la. Posem-nos dempeus altra vegada i que se senti la veu de tots, solemnement i clara. Cridem qui som i que tothom ho escolti. I en acabat, que cadascú es vesteixi com bonament li plagui. I via fora, que tot està per fer i tot és possible. El millor consell que m'han pogut donar mai. El millor consell. Hòstia, és que me n'han donat molts. Hombre, consejos cuando doy con buenas personas y me gusta escucharlas, ¿sabe? Escucharlas y aprender de ellos. Espera, el millor consell que m'han donat mai. Bona pregunta. No camino perquè sí. Ho faig perquè he descobert que la vida és més amable si la passes al carrer. Però és tan tou el pensar. És millor passar les hores al cantó del demanar, sense pressa, sense proves. El tresor d'aquesta vida no tragina mai papers. Viu a sota, viu a sobre i marxa si li convé. No portis més del que cal, no vulguis salvar ningú. Siguis home, siguis orfe. I no pensis sinó en tu. Segurament és que sigues feliç sense importar-te gaire a la gent. Carpe diem, viu el moment. Estima. Que sea sincera conmigo misma, vaya. Cuida la teva nena interior. Que maco. Oh, és que Déu la tenim. Bueno, quin nen o nena. El millor consell que visqui el moment, potser. Fes sempre el que tu creguis convenient en el moment que tu vegis i que no t'arrepenteixis del que fas. Que viva. Que viva. Resumidamente. Si la dona vol manar, deixa-li la festa gran, en el regne del gaudí. No hi ha porta, no hi ha clau. Menja bé, mastega prou, sense pressa per finir, i remulla l'ocasió amb la força d'un bon vi. No venguis per amistat el temps de la jovenesa. Lleva't d'hora, no facis tard. Oblida el qui mareja. No dubtis del governant, engega el llum del somni. I si t'acostes al mal, deixa que faci el dimoni. Doncs que sempre has de tenir una alternativa, una afició, alguna cosa personal, saps? Que no depenguis només dels que t'envolten, sinó per tenir una distracció, una cosa que puguis disfrutar i gaudir per tu sol, no depenguis dels altres. Diria que és com buscar una mica l'equilibri de... Està bé plantejar les coses, tenir-les com organitzades, però també s'ha de viure el moment. És a dir, és com el que diuen l'equilibri com si fos una guitarra, de que si la tenses molt, la corda es trenca. Pero si la corda está muy fluja, no suena bien. La verdad que mis padres siempre me aconsejaban muchas cosas y nunca les hice caso. Y luego me di cuenta, Dios, les tendría que haber hecho caso. Soy de darme cuenta por mí sola. Pues mira, suposo que sempre et diuen tantes coses, no? Però la meva mare sempre diu aprofita cada instant, no? Que no saps quan serà l'últim. I més ara que aquest cada setmana he perdut a la meva iaia. El consejo que me recuerde es oír, ver y callar. Sobre todo. No tengo su pelo dorado, ni un liso perfecto, sus rizos ahuecados, ojos azules. Yo por el contrario no suelo peinarlo y no tengo muy claro de qué color es,
pero en él tú puedes esconderte en la noche y que nadie te encuentre y esfumarte en el túnel camino a mis ojos de negros desfiles de luces que brillan pintando mensajes que te idealicen. Y por mencionar su pecho pequeño y bien firme, soportes de aguja, delgado vientre, no tengo otra opción, pues con la gravedad y el peso del mío tenderá a bajar. Te propongo un juego maternal, deseo, almohada en la noche, primer alimento de quien te hará inmortal y quien querrá brotar detrás del ombligo que tanto te gusta tocar. Si decides marchar, te espero tranquila que ya volverás. Si te pretendes quedar, asumo el riesgo de oír todo lo que perdí. Si me dan a elegir, te ofrezco lo más exacto de mí, decoro defectos con el fin de ser perfecta para ti, de ser perfecta para mí, para los dos. Pero de mis extremidades no te puedes quejar, largas y delgadas, bases firmes a explorar. En cambio mis pies feos, largos y llanos, y sé lo que odias, las uñas de mis manos. Tuyos mis soportes, tuyos son mis dedos, pa' contar los lunares que decoran mi cuerpo. Tuyos son los hoyuelos que acaban en mi espalda, y tuyas las caricias que deshacen mi cama. Ni chata mi nariz, ni de carnosos labios, ni orejas pegaditas, ni mentón delicado, con facciones duras, mejillas en alto, pero rostro risueño con sabor a miel. Oleré deseos, morderé tus miedos, escuchando tus ruegos, besaré tus éxitos, me inventaré mil cuentos, te cantaré mis nanas, porque nos merecemos. Me entrego a ti. Si decides marchar, te espero tranquila que ya volverás. Si te pretendes quedar, asumo el riesgo de oír todo lo que perdí. Si me dan a elegir, te ofrezco lo más exacto de mí, decoro defectos con el fin de ser perfecta para ti, de ser perfecta para mí, para los dos.